Treballarem per guanyar Barcelona entre tots i totes i espero que junts i juntes fem aquest camí i seguim conquerint moltes altres grans victòries. Moltes gràcies per ser aquí. Tenim una oportunitat que no podem deixar passar. Perquè aquesta ciutat ara mateix no té model. Per guanyar Barcelona, primer s'ha de guanyar els barris. Que no ens enganyin, no és culpa de la crisi, és un problema de voluntat política. Que tenemos que echarlo, que somos muchos más, que somos muchos más. No oblidem mai qui som i per què estem aquí. No oblidem mai i no deixem de ser qui som. Gràcies. Moltes vegades també han acabat semblant-se massa a ells i nosaltres tenim l'obligació de no repetir aquesta tragèdia. Una ciudad valiente y se merece una alcaldesa valiente. ¡Bon día, Barcelona! I estem aquí perquè tenim clar que és el nostre moment i no el pensem deixar escapar. Ens toca! Volem recuperar Barcelona per la seva gent. Ens toca!